Home, ja, avui, avui no fem... Avui no fem heavy metal. Pare! Bé, saps? Sí, mira... Amb la col·laboració de l'Erika, un altre cop, la nostra gran ballarina. Seguirem aquest repertori. Mentre... Estàs preparada? Perfecte. Aquesta cançó m'agradaria dedicar-li a tota la old school. Perquè... És molt trist que encara surto amb vosaltres des que anava a la puta sèrie de Salvador Espriu. Mira, és bonic, no? És trist, però és bonic. És trist perquè no he fet més amics, però és bonic. Jo que sempre som els mateixos. Gràcies.